Acabem mostrant-los imatges sorprenents que mostren com de ple baixava ahir a la tarda el riu Fluvià al seu pas per la Garrotxa. Tal com apuntaven les previsions del temps, la pluja va fer acte de presència de forma molt abundant a la comarca en les darreres hores. Entre ahir la nit i avui s'han recollit, segons meteorot.com, entre 55 i 60 mil·lilitres i des de diumenge entre 100 i 110. L'episodi de pluges, com veuen, ha fet pujar el cabal dels rius fins al punt que ahir molts municipis van extremar les precaucions recomanant als veïns que no s'acostessin a la vora dels rius. Més enllà del perill de la força de l'aigua, s'han pogut veure imatges tan espectaculars com aquestes del seu pas del riu Fluvià per Sant Joan les Fonts.